Prem el botó vermell. Bretxa activa. És el doctor Exterminar. Exterminar. Quan comenci, agafa't fort. Nosaltres no, però ells notaran l'acceleració de les partícules. Preparada? I ells també. Som-hi! En línia. La bretxa està oberta! Cap al buit! Ah! Emergència. Canvi temporal. Desconnexió. Agafa'l! S'ha posat dret! Rose, aguanta! Aguanta! Rose! Sistemes tancats. Fes-me tornar! Fes-me tornar! Fes-me tornar! Encara funciona. Ho ha aconseguit. Ha tancat la bretxa. No!